Així ha despert avui el camp de futbol d'Esporles, una forta calabruixada ha tenyit de blanc el poble. El cap de setmana s'estrena amb una important davallada de temperatures a tot Balears. Bon dia, el pont de la Constitució arriba amb fred i preocupació per l'augment de contagis. 268 positius nous de la Covid-19 s'han notificat a les illes en les darreres 24 hores. El govern no descarta endurir les restriccions per Nadal si la situació continua empitjorant després d'aquests dies de festa. Les mesures han d'anar d'acord a la situació epidemiològica i si la situació epidemiològica empitjora i s'han de posar mesures més restrictives, s'hauran de posar perquè el que ha d'anar per davant de tot és la protecció de la salut de la nostra gent. Preocupa especialment la situació a Mallorca. El nombre de casos per cada 100.000 habitants supera ja la incidència acumulada total de tot l'estat. I a Menorca, nou brot de coronavirus. Ha passat a Lleó. 11 infants i 2 adults, tots relacionats amb el club de karate del poble, han donat positiu a les proves. De moment, tots són asimptomàtics. El brot ha obligat a aïllar diferents grups de l'escola Doctor Comas, del Col·legi La Salle i de l'Institut Josep Miquel Guàrdia. Resignació s'apobla per l'enduriment de les restriccions sanitàries per l'augment de contagis. Des d'avui matí, els bars i restaurants del poble només poden servir a les terrasses. Alguns restauradors asseguren que part de la clientela ha optat per anar a berenar a altres pobles. A partir d'avui vespre s'avança el toc de queda a les 10 a tot el municipi. Degoteig constant de persones per fer-se les proves PCR a un dels 9 punts Covid express repartits per tot l'arxipèlag. Fins dimarts, tots els residents de les Balears que arribin pel pont es poden fer la PCR gratuïta amb cita prèvia. Prop de 1.000 persones havien demanat fins ahir poder-se-la fer. I així han protestat avui contra l'anomenada llei CELA. Uns 350 cotxes, segons la Policia Nacional, han recorregut avui matí al centre de Palma per reclamar que el govern central retiri la nova llei educativa. La manifestació convocada per la plataforma Escola Libera ha disposat del suport del Partit Popular i Vox a banda de diferents entitats del món educatiu. I ja ha començat el trasllat del centre de salut del Carme de Palma. Els operaris treballen avui de valent per acabar de treure el mobiliari i l'equipament tècnic. S'espera que dimecres ja es puguin dur a terme les primeres consultes a les noves instal·lacions de l'Hospital General. Treballadors del servei han presentat aquesta setmana 1.700 signatures en contra del trasllat.